tot i que no les varen guanyar amb il·lusió, i immersos en aquests magnífics dinars de Nadal. Oh, calla! I deixa parlar el rei de l'hora. La mala notícia, estimades fúries de l'infern, és que cap enquesta de les que s'han publicat fins ara ens vaticina la victòria total i absoluta contra el cel. Ni tan sols l'enquesta a peu de caldera. La bona és que totes les enquestes confirmen que els àngels duen un vestit molt més ridículs que els dimonis. Fins i tot, l'enquesta pel de núvol. Sí, ja sé que plantaré cara en aquesta guerra i batallarem fins al final. Però amb això no en tinc prou. Sense una victòria aclaparadora de les forces de l'infern, no em podré fer la xula davant de Lluciper, ni esproguir-me l'ell lloquet. Per això, us demano que em feu confiança, perquè sóc un Satanàs nou, amb un nou estil. És el Satanàs Style. Gangnam Style. Gangnam Style.